dir una síl·laba. Jo diria ara que venen les palles, i ja està. Vale? Tingueu en compte, si l'última és aguda, cert, però si l'última és plana, o és bruixola. Les bruixoles són molt fotudes de cantar, però bueno, si és plana, whip. Vale, pues, com era? Vale. I ses dos només, vale? Ara que venen les palles, les ofrenes amb les flors, les ofrenes amb les flors, i també les mascletes. Nosaltres menegem bunyols i gaudim les cavalcades.